diferente a lo que estemos acostumbrados. A ver, los primeros puntos, sobre todo el tema del nombre de las calles, que por cierto nos alegramos que en el nombre de la calle, aunque no hayamos tenido participación, no haya ningún nombre político, porque al fin y al cabo las calles son de todos y por lo tanto no tiene que haber simbología política, ni de un lado ni del otro. Luego, en el tema de las basuras, hemos votado en contra porque se han rechazado varias alegaciones que se habían presentado por asociaciones vecinales. Culpabilizan al vecino, un vecino que no quiera realizar correctamente el reciclaje, van a ir a por toda la comunidad. Luego seguimos, ¿cómo decirlo? Seguimos culpando, seguimos inspeccionando la basura de los vecinos, cosa que es totalmente ilegal. Y luego, por último, hemos presentado una moción, una moción sobre que haya Mossos d'Esquadra, una comisaría de Mossos d'Esquadra aquí en Cunit o en Calafell o entre ambas. Y es verdad que es una moción que se ha ido repitiendo, que varios grupos municipales lo han presentado en varias ocasiones. Pero ¿qué ocurre? Que siguen pasando los años, siguen cambiando los gobiernos, siguen de diferente color. Pero ¿qué ocurre siempre? Que a día de hoy no tenemos ni comisaría ni Mossos. ¿Ha aumentado la población durante todos esos años? ¿Han aumentado los efectivos policiales? No. Por ejemplo, entre Cunit y Calafell tenemos una población cercana a los 50.000 habitantes empadronados. Luego nos vamos a verano, ¿cuánta población tenemos? No podemos seguir como estamos. Y luego la última moción, que es la de Esquerra Republicana, lógicamente para la cura y en la alimentación y en la protección de los gatos y perros que tenemos aquí en Cunit, pues lógicamente hemos votado a favor, como no podría ser de otra forma. Gracias a ti, que tengas tú también un buen día. Bueno, haciendo un resumen, aquí el portavoz del Partido Socialista ha abierto la puerta a los discursos populistas con la tipología nacional, ¿vale? Además que hizo algunas alusiones en el anterior pleno del 28 de noviembre, en el que me incluyó también a mí como ultraderecha, entonces está yendo a los tópicos populistas que dicen ultraderecha a los que no piensan como ellos mismos, ¿vale? Luego el punto de las basuras, que era importante ratificar lo que ya se sabe, que la imposición de la Agenda 2030, España lo acata muy rápidamente las directrices europeas, ¿vale? También la Generalitat y asimismo los ayuntamientos, pero acatan muy rápidamente las que quieren y las que no quieren no. Porque hay otras más antiguas, como la estabilización de los interinos en abuso de larga temporalidad, que viene del 99, llevan 40 y pico años sin aplicarlas, ¿vale? Y con el tema de la moción de los Mossos, yo ya la puse en julio del 2024. La argumenté también con un informe de la delincuencia que hubo en el año anterior aquí en Cunit. Yo he votado a favor porque estoy a favor. Lo que encuentro que hay una incongruencia en la coherencia de la votación del gobierno actual, porque en la mía votaron en contra solicitando un impulso del procedimiento y a la que ha interpuesto el compañero concejal del PP han votado a favor. Bueno, y la otra moción, la de las colonias felinas, pues es lógico que tengamos que proteger a nuestros animales. Gràcies. Molt bon dia. Primer ple de l'any i què ens pots explicar? Primer ple de l'any, Montse Càmera, soc la Impulsem Cunit. Bé, hem començat l'any amb el ple ordinari aquest, hem aprovat el tema de les al·legacions que es va presentar pel tema de la brossa i del contracte de la brossa per intentar millorar. Després s'ha desencallat el tema de les autocaravanes, que és un projecte en el que creiem i crec que és important per la gent que fa el tema de les autocaravanes, la moció del tema dels felins, que també s'està treballant des de l'equip de govern intensament per aquest tema, perquè és un tema important i que a la gent realment, a la ciutadania li preocupa. Les preguntes, és que ara no sé si hi havia alguna cosa més, espera, algun punt més. No, la moció de la comissaria, que hem comentat, hem votat a favor, però que és un tema que sí que realment
al final la seguretat ens preocupa a tots i que ja és una moció que s'havia aprovat diverses vegades en aquest ple. Bé, i això ja seguir treballant. Moltes gràcies. Hola, molt bon dia, Carme. Bon dia. Primer ple de l'any. Sí? Fes-nos 5 cèntims del que ha passat avui. Vale. Aquest ple, encara que s'hagi fet amb una data extraordinària, ha tingut el caràcter de ple ordinari, per la qual cosa els grups podien presentar mocions i preguntes en el ple. Ens alegrem molt que una de les mocions que nosaltres hem presentat s'ha aprovat per unanimitat, que és en relació a la creació i implantació del Servei Municipal de Gestió Ètica i Integral de Colònies Felines. Això què farà? Que puguem agafar-nos a subvencions estatals que s'estan realitzant per aquesta matèria. I punt destacant també d'aquest ple ordinari ha estat amb el tema de l'aprovació final, o sigui, definitiva, de l'ordenança reguladora del Servei de Gestió de Residus Municipals. Aquí nosaltres ja vam fer unes al·legacions que s'han recollit algunes d'elles i en aquest ple nosaltres volem donar un recull de coses que s'han acceptat en aquest ple, com ara, per exemple, mirar de modificar l'horari de la recollida de residus, que sigui en comptes d'un diumenge, que sigui un dissabte. Ho estudiaran. També hem demanat, i ja ho hem demanat en diverses ocasions, que l'ampliació de la recollida d'orgànica, que en comptes de 3 vegades setmanals es facin 4, i sobretot a l'època estival. S'han recollit al·legacions nostres, s'han recollit idees nostres en aquest ple que esperem i desitgem que continuïn endavant. Però continuem dient que hi ha una separació en què el sistema que s'ha implantat del porta a porta en una part del municipi, que la implantació del porta a porta sí que dona a que es pugui mirar i controlar com es fa el tema del reciclatge, però continuem a dir les zones que tinguin contenidor intel·ligent no ho veiem clar. I per això una de les al·legacions que nosaltres vam posar va ser que hi haguessin bosses xipades, perquè així també es podrien controlar. Nosaltres hem votat en aquesta ordenança, hem votat en contra, però esperem i desitgem que aquest equip de govern, tal com ho ha dit, reculli aquestes idees que nosaltres els hi hem dit i també els alegrem que hagin agafat algunes de les al·legacions que nosaltres vam presentar. Perquè recordem que només hem presentat al·legacions tant a l'associació veïnal com al grup d'Esquerra Republicana i això era el que es portava en aquest plenari. Moltes gràcies. Hola, bon dia, Dani. Primer ple de l'any, ens pots explicar com ha anat, què et sembla? Bé, bon dia a tots. Sí, el primer ple de l'any en el qual potser el tema més fort, que és el que estem veient i vivim i utilitzem cada dia, és el de l'ordenança, diguéssim, en aquest cas de la brossa. Clar, en aquest punt, què podríem dir? Podríem dir, doncs, jo perquè he votat una abstenció, perquè existeix en el punt 76.3, que crec que ara l'haver-se, diguéssim, variat és el 75.3, si no recordo, ha baixat l'existència, diguéssim, d'un contenidor col·lectiu a el que són les comunitats de veïns. I clar, no em quedava clar si seria, diguéssim, perquè l'Ajuntament el col·locaria per falta d'espai o tal, i després sí que és cert que m'ha donat resposta el regidor en la qual explicava que aquest contenidor estarà tancat. Això ja, clar, evidentment ja et dona una tranquil·litat. Per què? La tranquil·litat hem de pensar que si fos una cosa, diguéssim, que t'obliga l'Ajuntament a fer i tens, per exemple, un deteriorament cognitiu, una persona amb dificultats o que no sap o no pot coordinar la brossa que toca aquell dia, o bé passa alguna persona pel carrer i t'aboca aquesta, anem a dir, fracció residual que no toca aquell dia, clar, no trobo just que ho tingués que pagar, diguéssim, tota la comunitat de veïns, un fallo d'una persona. Ha quedat clar que no serà així, que inclús estarà tancat, que serà a petició principalment del que és la comunitat de veïns,
Per tant, el meu punt en aquest cas ha sigut abstenció. Tema d'emocions, les dues fantàstiques. Una sí que és veritat que es repeteix, però hem de pensar que s'està repetint aquesta moció, però clar, portem des del 2020, 2021, si no recordo malament, estem parlant de entre 4 anys i mesos que s'està sol·licitant. El municipi de Cunit ha crescut molt, degut a la Covid, ha vingut molta gent, ho veiem amb els serveis, ens queden petits. És una situació en la qual, per tant, és considero de caràcter urgent, que si, com molt bé es diu, no hi ha una caserna de Mossos d'Esquadra, com a mínim hi hagin efectius. Jo treballo, per exemple, amb el sector sanitari. El sector sanitari, les bases del que és el SEM, el Sistema d'Emergències Mèdiques, estan ubicades dintre dels CAPs. Doncs és una proposta, no? Per què no agafar, i quan hi hagin efectius dels Mossos, mentre es fa la caserna, aquests efectius no fa falta que tinguin la base, diguéssim, aquí expressament, però sí que poden anar a la seva base central i després quedar redistribuïts pels diferents municipis de la comarca i estar conjuntament amb els municipals. Seria una possibilitat poder estudiar i a tindre en compte. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Bon dia, Joan Manuel. Primer ple de l'any. Ple estrany. Sí, és el primer ple de l'any, era un ple extraordinari amb caràcter d'ordinari perquè no es va celebrar el del mes de gener perquè faltava ultimar algun punt que havia d'entrar i llavors es va decidir posposar una setmana. I bé, el punt més important del ple era l'aprovació definitiva de l'ordenança que regula el servei de recollida de residus, tal qual es va licitar ara farà 2 anys, amb el canvi de model que suposava un nou funcionament que s'havia de redactar amb una ordenança, que havia de dir com s'havia de recollir el residu a partir d'ara en base al que es va licitar. Ha sigut estrany perquè al final hem donat resposta a unes al·legacions que van presentar una associació de veïns i un grup polític i al final ha anat derivant tot el punt de la discussió en temes que no tenen res a veure amb l'ordenança, que si Agenda 2030, que si calentamiento global, que si... Llavors, ha sigut curiós per això, per com ha degenerat al final donar una resposta a unes al·legacions d'una ordenança d'un servei que ja està funcionant, que ja es va aprovar per unanimitat quan es va licitar i llavors ha sigut curiós com ha anat degenerant tota la conversa a coses que no tenen res a veure amb l'ordenança. Mira, per al·legacions et volia comentar que la companya no adscrita d'abans de Vox ha comentat que el regidor, el portaveu del PSC, ja no és la primera vegada que l'acusa d'estar amb una extrema dreta i que ja no se sent còmode amb aquesta paraula. Per això us ho volia comentar i què és el que vosaltres realment penseu. Bé, a veure, el tema de dreta i extrema dreta són paraules i definicions que no fan directament gent només d'aquest Ajuntament, sinó que al final la dreta i l'extrema dreta tothom té clar a quins partits representen. És veritat que ja ara no està escrita a Vox, que no és una gran notícia que estigui donant jo ara, que sigui extrema dreta, i ella, tot i que ja no estigui dins de les files del partit, al final els ideals que defensen aquesta sala són els mateixos que feia quan estava sota les sigles. Llavors, el fet que no estigui dins d'aquell partit, les idees sí que són d'extrema dreta. Després, si em pots aclarir un punt amb el tema de la caserna de Mossos d'Esquadra, jo el que he pogut entendre és que primer s'ha d'acabar la Torredembarra i després ja es mirarà de fer entre Calafell i Cunit. Però el que sí que he pogut entendre, almenys per part de la senyora alcaldessa, és que uns efectius que s'estaven fent servir a Torredembarra ara els podrem disposar. No sé si és així. Bé, no és ben bé així, o sigui, al final això fa referència a una moció que ja és com es repeteix, com l'all, o sigui, és una cosa que hem anat diferents partits polítics han anat presentant sempre aquesta mateixa moció, que nosaltres hem tornat a votar a favor, perquè òbviament estem a favor que hi hagi una caserna compartida amb Calafell per tenir més efectius dels Mossos d'Esquadra, però que una vegada que la votem jo crec que per insistència, mira, si per insistència l'hem d'aconseguir, potser que la tornem a presentar al proper ple una altra vegada, però crec que no serà així. Llavors la declaració que ha fet l'alcaldessa, nosaltres vam tenir aquí la consellera d'Interior, que ens va dir que el problema no és fer un edifici. Fer un edifici al final és un tema pressupostari i el problema és dotar aquell edifici de personal.
perquè puguin donar un servei, no? Perquè l'edifici sol, tenir la caserna allà construïda no serà més segur pel municipi, necessites tenir els efectius. Llavors ha posat l'exemple de la caserna de Torredembarra, que es va fer, era una caserna nova, i que després no tenia els efectius necessaris per poder donar el servei de vigilància a la ciutadania. No? Llavors, clar, primer hem de solucionar aquest problema, no? de manca d'efectius en el cos de Mossos d'Esquadra abans d'anar construint edificis que després no podràs donar un servei. No? I és l'exemple que posava l'alcaldessa perquè ens ho va posar com a model quan li vam comunicar a la consellera d'Interior, perquè li vam dir també que volíem la caserna. Quan li vam comunicar un altre cop la insistència de que volíem la caserna, ens va dir, escolteu, mira, passa això a Torredembarra, llavors, mentre això no arriba, sí que hem demanat que hi hagi més efectius a la caserna del Vendrell. O sigui, tots aquells efectius nous que puguin anar entrant, que reforcin la del Vendrell com a mínim per donar aquest servei a la comarca. No? Doncs ja està, moltíssimes gràcies.